Primer de tot, hem de dir que les imatges d'aquest vídeo estan fetes l'any 2014, que és quan varen visitar Tarassona i el seu call. I en un canvi de domicili es va extraviar l'arxiu i no hi va haver manera de trobar-lo. I ara, amb el confinament pel Covid-19, remenant calaixos, ha sortit el tan rebuscat arxiu. No sé si hem encertat el dia per visitar Tarassona. Doncs només arribar ens trobem que estan restaurant la façana de la catedral i esperem que això no sigui un problema per poder-la visitar. La catedral és d'estil gòtic i es va fer a la manera francesa, com les grans construccions religioses que s'aixecaven en aquell temps. Els mestres que van traçar l'església tenien que ser francesos, ja que era un sistema totalment desconegut fins llavors a la península. Començada a construir a mitjans del segle XII en estil gòtic, la seva construcció es va prolongar durant segles. La catedral va ser molt castigada en la guerra que va enfrontar a Pere IV d'Aragó i Pere I de Castella entre els anys 1356 i 1369 i va quedar molt malmesa, el que va obligar a reconstruir-la ja amb un marcat caràcter mudèjar. En l'època celtibèrica, la ciutat tenia el nom de Turisu i estaria reduïda a un barri envoltat per una muralla que tancava el recinte. Va ser una ciutat pertanyent a l'ètnia de los lusones i, baix el domini de Roma, va passar a dir-se Turiasso. Amb la conquesta romana, Turiasso creix i el seu perímetre urbà s'estén cap al riu Queiles. La peça d'origen romà de més valor i trobada a la ciutat s'exposa al Museu de Saragossa. Es tracta d'un bust excepcional de l'emperador August, tallat en sardònics indi. Al segle VI, Tarragona es converteix en una de les fortaleses més importants dels visigots davant de les tribus bascones, que ocupaven la regió que avui és Navarra i el País Basc. La catedral visigoda s'ubicaria en l'actual temple de Sant Atilano o en el de la Magdalena. Cap a l'any 714 és ocupada pels musulmans i la ciutat creix considerablement. Es manté el barri del Cinto com a nucli fonamental o medina i es creen dos ravals. Un és l'actual barri de Sant Miquel i l'altre és la zona del carrer Alt de la Mercè. La mesquita major va passar a ocupar el que quedava de la catedral dels visigots. El Palau Episcopal de Tarazona és un palau renaixentista. Antigament va ser l'antiga suda o fortalesa musulmana per passar després a residència dels reis d'Aragó i finalment palau episcopal. Amb el domini dels àrabs, els jueus ja estaven instal·lats en l'anomenat Call Vell. L'any 1119, la ciutat és reconquerida per Alfons I el Bataller i a la seva mort, Alfons VII de Castella va ocupar Tarazona i altres ciutats d'Aragó, tornant a poc a mans aragoneses. Després de la Reconquesta, rep un nombre important de repobladors i el call es situa al nord del recinte emmurallat i es creen dos barris nous, un al carrer Major i un altre al Raval de Sant Miquel.
Els jueus estenen el seu barri barrejant-se amb els cristians en l'anomenat Call Nou, i a mitjans del segle XII es construeix la catedral nova a l'altre costat del riu. L'expulsió dels moriscos va suposar una pèrdua important per a Tarassona. Fins i tot, alguns pobles de la vall del Quelles van quedar abandonats. Amb el call jueu de Tarazona passa com en altres ciutats de la península, que en realitat són dos, el call vell i el nou, i estaven quasi sempre situats en una zona de carrerons característicament medievals, alhora que això atorgava major identitat de comunitat a la població jueva. Dels personatges jueus de l'època va destacar pels càrrecs que va ocupar Mosè de Portellà, que exerceria des del 1273 a 1286 amb Pere el Gran el càrrec d'administrador del patrimoni real de Tarazona i d'altres poblacions. Moriria a l'any 1289 en estranyes circumstàncies. És difícil passejar pels carrers dels calls de Tarazona sense deixar que se'ns en vagi la imaginació a segles enrere en la història. Segurament hi va haver almenys dos sinagogues. La principal estaria situada al voltant de la plaça dels Arcedianos, a la zona més comercial de l'Aljama jueva, a tocar de la Suda. Dins de la societat jueva existien diversos estaments socials. El més alt estava ocupat per les famílies adinerades i molt cultes, amb grans possessions immobiliàries i dedicats al comerç i al crèdit financer. Igual que en altres llocs, el segle XIII serà una època de bonança per la comunitat jueva de Tarazona, i a mitjans del segle XIV començaria el seu declivi, en la qual una sèrie de circumstàncies que poc tenien a veure amb la població jueva va fer que se'ls considerés responsable de les desgràcies de l'època i patissin assetjament cristià a causa de la crisi econòmica, les males collites o la pesta negra. Les cases penjades destaquen sobre els altres edificis de Tarazona per la seva singularitat i complexitat arquitectònica. Són uns habitatges construïts mitjançant un sistema de parets subjectes amb sòlids contraforts sobre la roca per guanyar terreny al recinte emmurallat de la ciutat. I les façanes posteriors donen al call i que van ser habitades pels jueus i després per la noblesa. A Tarazona no es van fer sentir els assalts als calls com en altres llocs, però des de finals del segle XIV ja res tornaria a ser igual. Les famílies jueves que habitaven a la ciutat se sentien amenaçades i assetjades, i moltes famílies benestants deixen de ser-ho i passen a un segon pla. Es produeixen conversions al cristianisme de forma massiva i la fortalesa de la comunitat jueva es comença a esquerdar, fins a arribar a desaparèixer visualment. I des d'aquesta panoràmica de la ciutat posem fi a la visita al call de Tarazona.